Hola, benvinguts i benvingudes. Avui anem a tornar a jugar al súper amb un nivell una mica més avançat. He posat només els bitllets que normalment ens trobarem i que tenim a casa, molt cert que tinguis de 500 i de 200. També he posat ordenades les monedes, d'acord? Perquè sigui més fàcil pels nens i les nenes. Llavors, ara no he posat aliments en números rodons. El preu sempre té cèntims. Per exemple, els cereals 2,99, la llet 0,89, els mocadors de paper 0,99, les llenties 0,94 i les galetes quadrat 3,79, d'acord? Llavors aquí consistiria que els nostres alumnes vindrien a jugar. Com? Agafaríem els productes que nosaltres tenim aquí, o també els podeu inventar, podeu agafar qualsevol cosa de casa i posar-les unes etiquetes. Recordeu que les etiquetes les poden fer ells mateixos, d'acord? Agafen els productes i aquí què faríem? No ho faríem de cap, sinó que faríem l'ús de la calculadora, d'acord? Aquesta és una de les calculadores que jo tinc a casa i llavors ensenyaríem a utilitzar-la. Suposo que a l'escola ja l'han ensenyat, aquí seria el practicar, d'acord? El manejo una miqueta del signe, d'acord? El signe més, sí? Després també podem dir que ells ens paguin. En quants diners me pagaries? Quins bitllets utilitzaries? Quines monedes? I també podríem jugar al comprar, tornar a canvi. D'acord? Que ho passeu bé. Adéu.